Vale, s'està gravant? Sí, no? Sí, vale, correcte. Hola. Benvinguts a tothom a una nova sessió del cicle de jornades de l'Oficina Fenera Pime que organitza la Cambra de Comerç de Tarragona. Avui parlarem de com les empreses poden passar de sistemes de gestió rígids i poc connectats a models una mica més flexibles, modulars i adaptats a les seves necessitats, gràcies a la combinació d'intel·ligència artificial, automatització, dades i software. Per parlar-nos d'aquest tema ens acompanya Higini Moré, benvingut. Higini és fundador de Genai Sapiens Consulting, consultora especialitzada en IA generativa, automatització i desenvolupament de solucions digitals per a empreses. Durant aquesta sessió veurem com avui dia és possible crear eines internes com CRMs, RPs una més lleugers o aplicacions específiques, però d'una manera molt més àgil i orientada a l'impacte real del negoci. Com sempre, si teniu qualsevol dubte, podeu activar-vos el micròfon o deixar les vostres preguntes al xat i al final les recollirem. I ara sí, Gini, quan vulguis, tot teu. Moltes gràcies, Helena. Bon dia a tothom. Com deia l'Helena, veurem avui com podem gestionar, sobretot ho enfocarem a pimes, amb més flexibilitat els nostres negocis gràcies a les noves tecnologies que estan apareixent dia a dia. Si heu estat en les últimes sessions que he donat, que eren una mica més pràctiques, en el dia d'avui ens elevarem una miqueta i ho veurem a nivell també conceptual, inclús estratègic, a nivell de que potser podeu intuir algunes oportunitats que es podrien aplicar a les vostres empreses. M'agradaria remarcar al principi, per qui no hagi estat a les sessions anteriors, quin és el meu perfil professional, d'acord? Jo vinc del món de la consultoria, del món de negoci, no he programat o no he après a programar mai, sempre és una que portava dins, una persona que sempre tenia moltes idees i segurament vosaltres també sou així o coneixeu algú, no? Que sempre tenia moltes idees i que tenia que buscar el soci tecnològic per poder desenvolupar-les, no? Doncs gràcies a la tecnologia, aquesta breixa cada vegada s'està encongint més i ara ja no és una excusa el fet de no ser programar, no puc crear aquesta idea que tinc al cap. Això m'ha permès, sobretot en els últims anys, utilitzar els agents, la intel·ligència artificial, totes les eines que tenim a la nostra disposició a dia d'avui, que jo li dic intel·ligències prestades, per poder materialitzar aquestes idees que tinc al cap, no? Llavors, durant tot aquest recorregut, passant d'una persona més enfocada a negoci a dia d'avui ser un professional que també toca temes de programació sense haver-ne estudiat, doncs em permet parlar de tu a tu directament amb l'equip tècnic i no només compartir-los idees, sinó també passar-los ja eines que jo mateix he pogut desenvolupar, repeteixo, sense haver estudiat programació i de forma autodidacta, tenint els assistents d'intel·ligència artificial al meu costat, als qui els hi puc fer qualsevol tipus de preguntes, que m'assessorin i que em permeten crear aquests productes inicials que després ja sí que desenvolupa l'equip de negoci, no? Llavors, les excuses o la barrera que teníem abans les persones no tècniques o que venim més de la part de negoci per crear aquestes eines, doncs cada vegada, com deia, s'encongeixen més. Llavors, m'agradaria iniciar la presentació plantejant-vos una pregunta clau i és que què passaria si a la vostra empresa el dia de demà desapareixés la persona equivocada? En el sentit de que en el dia d'avui hi ha moltíssimes empreses, moltes pimes, això ho hem vist nosaltres a clients, segurament vosaltres també ho podreu relacionar amb casos que heu viscut, ja sigui a la vostra empresa o empreses que coneixeu, on, afortunadament, hi ha una sèrie de pràctiques que no ajuden a que el valor quedi dins de l'empresa.
És a dir, nosaltres ens hem trobat casos d'empreses que, per exemple, tenen un Gmail compartit entre tots els treballadors o que l'Excel Cloud on porten totes les comandes està en local, en un ordinador i ni tan sols està en el núvol, no? Què passaria si aquell Excel, de sobte, bueno, la persona perd l'ordinador o el disc dur es corrompeix? Què passaria, no? Amb l'operativa de la companyia? I això no només passa amb arxius, sinó també passa amb el coneixement que cada una de les persones dins de l'empresa té. Aquest coneixement està documentat dins l'empresa. Si, com deia, no? De sobte una persona no pot vindre a treballar o li passa qualsevol cosa, hi ha un reemplaç o hi ha una forma de seguir la feina que faria aquesta persona. Lamentablement, la resposta és que en moltíssimes empreses no. Hi ha una persona o hi ha un cert número de persones que tenen el seu coneixement de com funciona la companyia dins del seu cap o de com funciona l'empresa dins del seu cap, saben què fer, però no hi hauria un reemplaç en el cas que els hi passés alguna cosa. És la realitat que viuen moltíssimes pimes. Llavors, el que veurem avui són tres parts que m'agradaria compartir-vos que, per un costat, és què està canviant a nivell de possibilitats, regles de joc. També una mica l'objectiu és compartir-vos material per pensar, no? És a dir, si us puc intentar aportar un angle diferent o una perspectiva diferent des d'on veure les coses, doncs també hauré complert l'objectiu, no? Després, parlar-vos de unes idees que nosaltres ja estem implementant, que ja se n'ha parlat molt, per exemple, a Gartner o les grans consultores ja han compartit els seus punts de vista sobre el que és el desenvolupament de software 2.0, la força de treball basada en intel·ligència artificial i el concepte d'empreses modulars, no? Penseu una mica com si fossin Legos per a les empreses, no tant pensades en departaments, sinó en capacitats i pensat tot això per l'adaptabilitat, d'acord? I després, com ho estem aplicant nosaltres? Us compartiré alguns exemples i perquè veieu una realitat que és la nostra, que opera en un entorn que canvia a una velocitat important. Llavors, el primer bloc, què està canviant? La primera part, que és aquesta gran transició que veieu aquí, estem passant de sistemes rígids, com diu aquí, a capacitats digitals. Això què significa? Anteriorment, o fa uns anys, inclús a dia d'avui, potser també es plantegen aquestes qüestions dins de les empreses. La pregunta que s'acostumava a fer és, bueno, necessito incorporar aquesta capacitat dins la companyia, què fem? Mirem què hi ha al mercat i comprem un software, l'adoptem o el creem internament, no? Amb el boom de les pàgines web, de programació i tot això, doncs sí que va començar a haver una tendència que les empreses creaven els seus propis sistemes, no? Els seus propis ERPs, que un ERP és un sistema és una plataforma per gestionar els recursos de l'empresa, o un CRM, que és per gestionar la relació amb clients, o qualsevol tipus d'eina que l'empresa pogués necessitar internament, no? Llavors es van començar a crear aquestes solucions. El que passa és que ràpidament ens vam donar compte que estava molt bé perquè et podies personalitzar segons les teves necessitats, les capacitats que necessitaves, però tenia una contrapartida molt important i és doncs, el manteniment d'aquesta eina. El que poguessis quedar diguéssim, atrapat en el proveïdor que té el coneixement de com funciona aquesta eina. Avui en dia també hi ha moltes pimes que arrosseguen aquest atrapament, no? Que s'anomena dins del món de tecnologia la torre de marfil, no? Que pot ser dins de la pròpia companyia una persona tècnica que ha desenvolupat els sistemes o els programes dins de la companyia i que tot depèn d'ell o tot ha de passar per aquesta persona, o també passa per tindre un proveïdor de tecnologia de tota la vida que t'ho ha fet tot i que també depens d'ell, no? Una empresa que depengui d'aquest proveïdor de tecnologia de tota la vida. Què passa? Doncs que, òbviament, això és un risc molt elevat que les empreses van dir, ostres, potser no m'he de fer un software a mida, sinó que puc aprofitar una segona onada que va haver de
totes les plataformes que s'han construït ja pensades en la connectivitat, pensades a integrar-se també en altres eines, el que s'anomenaria com API First. No? Una API és, diguéssim, com si fos una porta que té la plataforma que tu pots obrir o tancar segons necessitis per connectar-te amb altres plataformes o per connectar-te tu directament i obtenir informació, dit ràpid, perquè tothom m'entengui. Llavors, què passa? Que les primeres plataformes que no estaven pensades per la connectivitat, a dia d'avui, si tu vols fer un projecte amb algun client o amb alguna empresa que té aquests softwares bastant antics, que no estan pensats per aquesta connectivitat, doncs fer un projecte per obrir una API o per intentar fer alguna cosa, et trobes que val molts diners perquè no està pensat per fer... És com fer un forat al mur d'un castell, no? Perquè ens entenguem. En canvi, totes les empreses que han adoptat els nous softwares, els SaaS, que ja estan pensats per a aquesta connectivitat, obrir una API és un moment, si té la possibilitat de fer-ho. I no només a nivell de possibilitat d'integració, sinó també a nivell documental. Els softwares més antics, o els que els dèiem que estan en una torre de marfil, doncs ens hem trobat que no acaben d'estar ben documentats, la majoria, o la documentació és obsoleta. En canvi, els nous softwares, els SaaS que dèiem, doncs la documentació és pública, pots accedir-hi, pots entendre com funciona i en molts casos doncs, està molt ben explicada i en altres doncs, no tant, malauradament. Llavors, la disjuntiva a la que es troben les empreses és, ostres, si jo ara tinc que fer un desenvolupament, doncs faig el trade-off que diuen els consultors, no? Què m'emporto i què seria la part contrària a la que hauria d'assumir. Doncs ara mateix deien, bueno, anem per un software genèric que ens costarà molt més econòmic, paguem una subscripció en lloc de personalitzar-ho al màxim. Ara mateix, gràcies a l'avenç que hi ha hagut amb la intel·ligència artificial, el que ha passat és que cada vegada és molt més barat, molt més econòmic desenvolupar software propi. Llavors, aquí també canvia la part de mentalitat de les empreses que cada vegada ens estem trobant més casos de fundadors o empreses petites que fa uns anys no es podien ni plantejar la idea d'anar a contractar un software genèric o un SaaS, que després sí que te'l pots anar personalitzant, però no acaba de ser mai el mateix que si te fas un desenvolupament a mida. Doncs s'han trobat en la situació de que avui en dia tota la documentació tècnica es pot fer automàticament amb intel·ligència artificial, les velocitats d'execució també s'han accelerat moltíssim, com deia, no? El software és molt més assequible i després també hi ha tota la part d'automatitzacions que hi ha hagut un auge recentment, sobretot amb la popularització d'eines com N8N, que crec que si heu assistit a altres sessions doncs, us sonarà familiar, que no deixa de ser un orquestrador de fluxos de treball. I després aquesta part molt important, no? El coneixement executable. Abans parlàvem de què passa si desaparegués una persona X que té el coneixement de com funcionen les coses dins l'empresa. El coneixement executable precisament ve per enllaunar el coneixement de les persones, enllaunar el coneixement de les empreses en coneixement executable en format d'agents, en format de skills, habilitats, que els agents poden adoptar i que poden executar de forma autònoma o controlada per humans. No? Llavors, aquests per mi són uns elements claus que ens fan entendre quin és el context operatiu d'una empresa avui en dia. Llavors, i també, lògicament, doncs, passar de la part rígida que parlàvem, no? De quedar, aquí hi ha la imatge, que és molt visual, de quedar encadenat en les funcionalitats que et dona un software genèric a poder-ho passar a un model modular, flexible, que ho customitzes tu com vols. Un altre punt molt important també és la part de la velocitat. En l'última sessió vaig parlar, o crec que va ser la primera, del time to value, que és el temps que necessitem per generar valor dins l'empresa o en general a la vida, es pot aplicar a la vida, qualsevol cosa que fem a la vida, quant temps tardem per generar valor, cada vegada s'està escurçant més i a nivell empresa i també dins del context d'aquestes empreses modulars, el que parlem també és del time to capability, no? O sigui, des del punt que jo necessito o que identifico una necessitat,
quant temps tardo en tindre aquesta capacitat funcionant, no? Aquest time to capability. I després encara li podríem afegir el time to value, no? Quan està aquesta capacitat funcionant, quant tardo a generar un impacte real. A mi m'agrada molt, sempre la dic aquesta definició, que és, la vaig treure de, de l'MIT, de l'Institut de Tecnologia de Massachusetts, de com ells defineixen la innovació. La innovació la defineixen com un procés que va des de la incepció de la idea fins que aquesta es desenvolupa i genera un impacte en el seu entorn. Doncs aquí estaríem parlant del mateix. No? Aquesta idea l'hem desenvolupat, aquesta capacitat l'hem desenvolupat internament i ara doncs, quan tarda a generar un impacte real, ja sigui dins de la nostra companyia o a l'entorn en el cas de que la volem exportar. Aquest és un concepte molt important. Exportació de capacitats. Què significa això? Doncs que si estem parlant de que cada vegada és més fàcil generar capacitats dins l'empresa, el coneixement també hem dit que era exportable. I aquí també llenço algunes reflexions. No? Anteriorment, si us poseu en la situació, treballaves en una empresa i, jo què sé, feien servir un Excel amb una plantilla molt elaborada i, malauradament, doncs, hi havia algun treballador que se la podia endur i ja està. Fin, no? Aquí deixàvem de comptar. Un treballador que se'n va, s'emporta també la plantilla d'Excel superpotent. A dia d'avui, si les empreses no ho remedeixen, el que també pot passar és que els treballadors s'emportin les automatitzacions, que s'emportin els prompts. Els prompts són el conjunt d'instruccions que li dones a un agent perquè faci una determinada tasca, es podrien emportar les skills. No? Això també obre un debat molt interessant a nivell de l'ètica. No? Perquè, com deia aquí, amb el time to value i amb el time to capability, la velocitat de transmissió del coneixement també s'ha accelerat i en formats que abans no estàvem acostumats. Ara mateix ja hi ha empreses, com per exemple, empreses, projectes, com per exemple, ara se m'ha anat el nom del... Quan més endavant parlarem d'això i espero que em vingui, però ja t'estan plantejant tindre templates de negoci. És a dir, tu vols operar un negoci estàndard on no és res relacionat amb temes d'innovació, que és una mica J. Caballo i Rei, no? ABC, has de tindre aquesta cadència operativa, a nivell de màrqueting has de fer això com a mínim i poca cosa més. Per exemple, un negoci, una panaderia o una perruqueria o una assessoria. Hi ha una sèrie d'elements que són compartits entre totes les empreses que es dediquen a això. Doncs ja crear la plantilla per poder operar aquest tipus d'empresa des de zero. No? I aquí ja no estem parlant d'Excel, sinó estem parlant de coneixement que et dona o que et podria acompanyar durant tot aquest procés una plataforma amb un agent d'intel·ligència artificial que té accés a les diferents tasques que has de fer i que s'adapta a les teves necessitats, a la teva realitat i que pots anar preguntant-li i et va aconsellant. Paperclip, que és el nom que se m'havia anat. Paperclip és un projecte que, si aneu a la pàgina web, veureu que, no sé si ja ho han tret o no, però ja estava com pròximament el tema de les business templates. No? Doncs, ara em ve de gust fer un e-commerce de sapatilles. Doncs, me descargo la business template d'e-commerce retail d'aquest tipus de producte i gràcies a la intel·ligència artificial s'adapta a la meva realitat i ja tinc les bases per poder operar aquest negoci. Això és una realitat que ja passa avui en dia i està, sobretot, propulsat pel tema del que us deia abans, del coneixement exportable. Hi ha molta gent que ja està enllaunant habilitats, està enllaunant maneres de fer, els agents, no? I tot això tu ho pots combinar i ho pots aplicar a la teva empresa. De fet, si coneixeu GitHub, per qui no ho conegui, és un lloc on pots trobar repositoris, projectes que pots descarregar i per mi, que vinc de la part de negoci, sempre m'agrada remarcar això perquè m'he trobat aquesta situació moltes vegades, no? Quan gent de negoci com jo, que no estàvem acostumats o que no coneixíem GitHub fa uns anys enrere i que quan vam entrar a GitHub de sobte trobem que hi ha molts projectes que podem fer servir lliurement i que simplement els podem implementar o tenim accés a tecnologia que
en la nostra mentalitat més orientada a fer negoci, diríem, ostres, com pot ser que això sigui gratuït i que no haguem de pagar res si això té un valor tremendo, no? Potser és el tema de la mentalitat també que poden tindre la majoria o moltes persones que han estudiat programació, que estan més orientats a compartir el coneixement i fer-ho accessible per tothom, no? Que el codi sigui lliure i accessible per tothom. Llavors, el que passa moltes vegades és que la persona de negoci que entra a GitHub i veu tota la informació que hi ha accessible, la pregunta que es fa és com pot ser que això sigui gratuït i accessible a tothom, no? Quan el xip potser és, ostres, tinc una plataforma, tinc un programa, un software, vaig a veure com el puc monetitzar o rentabilitzar, no el vaig a compartir amb tothom. Doncs aquest és un canvi de xip important i una perspectiva que en el món de desenvolupament doncs, te trobes, no? Dir que la gent és més oberta a compartir valor. Llavors, què passa? Que et trobaràs repositoris amb agents ja configurats, amb skills, no? Amb aquestes habilitats. Dic skills perquè és la terminologia que han empleat els d'Anthropic, que són els que han creat Claude o Claude, per anomenar doncs, el concepte d'habilitats. Els diuen skills, no? Llavors, bueno, és un canvi de mentalitat, un canvi de xip, són perspectives diferents que crec que també són importants remarcar. I després, com a tercer punt, dins d'aquest primer acte, hi ha la part de que la tecnologia no acaba de ser realment la fricció, no? Sí que podem visualitzar la persona que potser ja està a punt de jubilar-se i que ara li fiquen un copilot i que no està massa per la labor d'aprendre i que ja pensa més en la jubilació. Sí, però la fricció llavors no està en la tecnologia, sinó està en les persones, realment, no? En fer aquest canvi, aquesta gestió del canvi. Llavors, nosaltres aquí, i ho veurem més endavant també, a part de GNI Sapiens Consulting, he cofundat un Venture Builder, que el nom en anglès sembla com algo estrany, però no deixa de ser una empresa que es dedica a fabricar aventures, anomenant les aventures com projectes per donar-li sortida, per buscar inversors, per fer-los créixer. Vale? Després ho entendreu perquè ho lligaré bé amb el que estem fent dins de la consultora. Hi ha productes que estem enllaunant i que no tenen massa sentit que es desenvolupin dins de la consultora, per tant, surten de la consultora, se'n van al Venture Builder i el Venture Builder doncs, sí que allí ja sí que té sentit a nivell de negoci desenvolupar-los i fer-los créixer. D'acord? Llavors, la tesi que nosaltres tenim aquí és, ostres, amb aquesta capacitat d'enllaunar el coneixement, de crear agents, de crear habilitats, de bàsicament fer el que ens roti, perquè la tecnologia ens permet fer-ho, hi haurà un moment on la tecnologia o accedir a la tecnologia sigui commodity, que ja ho és una mica a dia d'avui, però ja no només a la tecnologia, sinó a la intel·ligència. Avui en dia tothom pot accedir a ChatGPT, pot accedir a Claude, pot accedir a DeepSeek, a Qwen, a les IAs xineses, per exemple. No hi ha una barrera que et limiti. Potser hi ha unes IAs que només pot accedir una part elitista d'aquests fundadors, no? Com deien fa poc que Claude tenia una IA que s'estaven pensant de fer-la públic per lo potent que era, però realment la resta de la població a dia d'avui té la possibilitat d'accedir a aquestes tecnologies a un cost relativament econòmic per el valor que t'aporten. Llavors, el que passarà en un moment és que l'accés a la intel·ligència serà gratuït. És com l'accés a l'electricitat, l'accés a l'aigua, quasi tothom podrem accedir-hi. Llavors, què passa en un món on accedir a la intel·ligència és commodity, és a dir, que no et marca una diferència important? Doncs el tema aquí està en el que no és intel·ligència en si, sinó com apliquem aquesta intel·ligència, en quin criteri. També, per fer-ho visual, també hi ha moltes persones que potser són intel·ligents, però que no l'apliquen la intel·ligència. Llavors, doncs, no sembla que siguin intel·ligents, encara que ho siguin, no? Llavors, el criteri d'aplicació d'aquesta intel·ligència, portada, si tornem de nou al tema dels agents o dels models grans de llenguatge, i quan la volem aplicar a la companyia, el coll d'ampolla no està en la tecnologia està perfecta. Moltes vegades
les dificultats que ens trobem nosaltres també quan treballem amb clients, nosaltres ho diem, dic, mira, si ho tinguessis tot perfecte, implementar la tecnologia és qüestió de setmanes. Ara, probablement no tinguis aquest procés ben documentat, no tinguis les... Nosaltres li diem a l'inventari de dependències. No? Si tu vols fer un projecte de certes característiques, per assegurar que aquest projecte es pugui implementar, doncs hem de tindre una sèrie d'elements que nosaltres hem de treballar amb ells, els hem de tindre accessibles i no té massa a veure amb la tecnologia, sinó té més a veure amb el que fiquem aquí, no? Claretat del negoci, que hi hagi el procés que estigui ben definit, que potser les dades que s'estan utilitzant són brutes, no? O s'introdueixen malament dins del sistema perquè les introdueix un humà i hi ha molts errors tipogràfics, o hi ha dependència de persones clau i llavors no podem avançar perquè aquella persona clau ens ha de donar accés o ens ha d'habilitar permisos, no? O que durant el procés també hi ha canvis de criteri. No, doncs ara, veient com anem, crec que ho hauríem d'enfocar d'aquesta manera. Bueno, doncs al final són limitants que, no, com dic, no estan a la tecnologia, sinó en la part més humana, si ho voleu dir d'aquesta manera. No? Però, dit això, ara veurem com podem agafar tot aquest context i, què és el que hem fet nosaltres, traslladar-ho a la nostra operativa, com estem enfocant des de internament la proposta de valor, com ho estem incorporant dins de l'empresa, en el nostre dia a dia. Vale? Llavors, comencem amb el segon acte, que són les tres idees claus que he comentat al principi. El desenvolupament de software 2.0, l'AI Workforce, la força de treball basada en intel·ligència artificial, i després el concepte de en anglès, Gartner deia Composable Enterprise, i és el fet de considerar una empresa com si fossin mòduls Legos, no? El que dèiem abans, necessito fer... tinc una necessitat, vaig a veure quins Legos hi ha al mercat o quins Legos em construir per donar servei a aquesta necessitat que tinc. No? Sempre orientats a l'adaptabilitat, perquè estem en un entorn canviant, amb una velocitat que potser no havíem viscut mai, no? Sobretot en aquest sector. Llavors, una de les prioritats que té l'empresa és l'adaptabilitat. Llavors, aquest format Lego és el que ens permet adaptar-nos ràpidament i modificar les capacitats o la proposta de valor o allò que necessitem crear per la nostra empresa. Llavors, en primer lloc, el que és el desenvolupament de software 2.0, aquí sempre també m'agrada remarcar una cosa, no? S'ha ficat molt de moda el concepte vibe coding, que és això d'aquí, vibe coding, que és programar sobre la marxa, no? Vaig programant per intuïció sobre vibe, no? Les vibres, doncs, mira, ara vull fer això. I li demano a la IA que ho programi o que ho desenvolupi. Ai, mira, m'he trobat un error. Doncs li demano a la IA que m'ho corregeixi, no? Una mica sobre la marxa, sense estructura. I nosaltres el que volem dir és que nosaltres no fem vibe coding, nosaltres fem enginyeria de software assistida per IA. I quina és la gran diferència? Doncs que tenim una metodologia, tenim un procés definit de com s'ha de fer el desenvolupament de software i simplement doncs, que utilitzem eines que tenim al nostre abast avui en dia, com doncs, els agents de codificació i altres eines de prototipatge ràpid, doncs, les incorporem al nostre procés de desenvolupament de software. I no simplement anem perseguint l'última eina que ha aparegut al mercat com pollo sin cabeza, no? Que se sol dir, buscant l'última novetat, no? Que després al final de la presentació hi ha una diapositiva on parlo d'això, no? De la importància de la claretat. Però bàsicament el canvi del software 1.0 al 2.0 és que doncs, abans si volies desenvolupar un programa, una plataforma, una pàgina web, el que sigui, jo me'n recordo fa ja molts anys que per desenvolupar una plataforma, sí, una eina interna que estàvem creant, em va tocar crear tot el document tècnic funcional, em vaig estar un munt de dies treballant en allò, la lògica també vaig estar molt de temps definint-la i avui en dia penso i dic, ostres, això amb la intel·ligència artificial
ho hagués pogut tindre potser en una tarda, no? El que em va costar setmanes, potser en un altre any, dur a terme. Llavors, el software 1.0 és això, passa de llistes d'instruccions o aquests documents infinits que l'humà tarda molt de temps en crear, el programador va revisant el codi línia a línia, els canvis són lents, la documentació és estàtica, inexistent o queda obsoleta ràpidament. En canvi, en el software 2.0, aquí directament el que volem és velocitat, no? És buscar aquesta instantaneïtat que moltes vegades ens donen doncs, aquestes eines que ens permeten prototipar ràpid amb intel·ligència artificial. Per exemple, Google va treure fa uns mesos enrere Stitch. Stitch és una plataforma on directament, no sé si la vam veure a l'última sessió, però si busqueu Google Stitch, tu li pots dir, mira, vull que em facis un portal de client que tingui això, això i això. I en uns segons t'ho fa i ho tens allí. I no només ho tens com a imatge, sinó que també ho pots exportar a codi i tu pots exportar a la suite de desenvolupament de prototipatge de Google o tu pots exportar a la Cloud Code i seguir desenvolupant des d'allí. Al final, o sigui, molts crítics diuen, ostres, sí, però això no és robust, o això no segueix les bones pràctiques, o això és d'usar i tirar. Sí, però jo prefereixo tindre la visió més optimista, no, de les coses, de que per arribar a tindre aquest nivell de producció fa uns anys t'havies de gastar molts diners, una persona de negoci com jo, no tècnica, no tenia aquesta capacitat de fer-ho, doncs, ostres, s'està democratitzant, no? Potser ara ja no és la persona tècnica la que té la capacitat de fer-ho, sinó que ja hi ha l'accés a la possibilitat de crear, és el que deia, no? S'ha obert una finestra d'oportunitat brutal que qualsevol persona amb un mínim d'entrenament de dies o d'hores pot començar a aprofitar i a crear, no? Llavors, el software 2.0 va orientat a això, no? A tenir els processos ben definits i a incorporar les noves tecnologies als processos. Després, la part de negoci participa abans, com deia, perquè, clar, si la part de negoci ja pot crear prototips, pot parlar amb la intel·ligència artificial, pot fer un sparring previ abans d'arribar a l'equip tècnic, li pot preguntar preguntes tècniques, es pot formar, es pot informar, llavors pot anar molt més preparat. Els equips tècnics, això no només beneficia a la gent de negoci, sinó als enginyers de software també. I dins del món del software jo m'he trobat programadors que, que m'han arribat a dir sisplau, no li diguis a ningú que estic fent servir intel·ligència artificial per programar, com si fos una taca, no? A l'honor o a l'estatus d'aquell programador, i m'he trobat d'altres que diuen, ostres, que jo no entenc què fa la gent, o sigui, què fan els meus companys que no volen fer servir la IA per programar, no? O sigui, m'he trobat a les dues vessants, segurament els dos, o els que estan en un punt més negacionista, tinguin els seus motius, però bé, crec que se li ha de donar una oportunitat i si no, doncs, la competència li donarà i quedaran fora del mercat, ¿vale? Perquè és una realitat que amb un enginyer de software, un programador que incorpora la intel·ligència artificial en una metodologia de desenvolupament, doncs va molt més ràpid. Estem parlant de potser que per fer... Nosaltres ho hem viscut internament amb les persones noves que han entrat dins de l'equip que no estaven acostumades a fer servir el nivell que... O sigui, jo perquè estic molt ficat dins del món de la IA, de les noves eines que estan sortint dia a dia i intento anar al dia, no? És molt complicat, és pràcticament impossible, però m'he trobat en situacions on jo que no soc tècnic, però que m'agrada molt investigar, els dic al meu equip tècnic de desenvolupadors, escolta, mira, he trobat això, he estat experimentant, mireu què us sembla aquest procés que he definit amb aquesta nova eina que ha sortit, no? I ensenyar-los i dir, ostres, però com pot ser, no? I la primera vegada que els dic de veu, doncs, que una mica incrèduls, no s'acaben de creure, em fiquen una mica a prova el procés i quedar sorpresos, no? I dir, ostres, si amb això anem moltíssim més ràpid del que inclús anàvem abans fent servir intel·ligència artificial. I és que internament nosaltres, en el Venture Builder i dins de GSC, hem desenvolupat una metodologia per crear projectes dia amb un desenvolupament pràcticament autònom
les parts on sí que podem donar autonomia als agents perquè desenvolupin el software i després hi ha, lògicament, sempre el human in the middle, no? L'humà en el mig que pugui monitorejar els resultats perquè el projecte o el software vagi cap allà on vulguem i tingui sobretot les limitacions. No? Quan parlem de desenvolupament de software o desenvolupament a IA, és quasi més important les limitacions que realment dir-li el què fer. No? Marcar-li les línies, les delimitacions als agents és molt, molt important. Llavors, doncs, això és el software 2.0, és tenir una metodologia ben definida que s'assisteix o que es nodreix d'intel·ligència artificial o de les noves eines que tenim avui en dia i no que fem tot a mà. No? Pràcticament els nostres enginyers de software no programen, simplement saben quines metodologies, quins processos tenim, saben quins comandaments, no? Quines instruccions executar als models de llenguatge i fan el monitoreig. I si hi ha algun tema que la IA s'encalla, doncs sí que hi intervenen. No? Per això és important tindre el coneixement tècnic per poder intervenir. Però cada vegada els programadors que fan servir les últimes tecnologies o les últimes intel·ligències artificials programen menys o no programen. Vale? Després, la segona idea clau és la part de l'AI Workforce, aquesta capa de força de treball. Segurament ho heu escoltat moltes vegades, que s'amalmen el d'OpenAI deia que no tardarem en veure empreses d'una sola persona que valguin, que siguin unicornios, no? que tinguin una valoració de més d'1 milió. I la realitat és aquesta, és degut a això, a aquesta AI Workforce, perquè tu ara mateix pots ser un treballador o un grup petit d'empleats i tindre un munt d'agents d'intel·ligència artificial que tenen aquest coneixement exportable que parlàvem abans, no? Que el poden implementar a la seva necessitat i després totes les automatitzacions que avui en dia també tu, una persona no tècnica, li pot demanar a Claude o a qualsevol model de llenguatge, escolta, fes-me una automatització de N8N que agafi, que es connecti al meu correu i que em descarregui tots els informes d'aquest tipus i que me'ls enviï a una carpeta de Google Drive. I t'ho fa, et dona el codi, aquest codi l'importes a N8N i ho tens allí. Això era impensable diria que inclús un any o 2 anys. Llavors, a la velocitat a la que anem i les possibilitats que tenim doncs, són immenses. No? I aquesta part de la força de treball d'IA consisteix en això, en agafar a les persones, equipar-les amb les capacitats d'intel·ligència artificial que siguin necessàries, des d'eines a les que puguin consultar, doncs, com Copilot, per exemple, o ja també incorporar agents d'intel·ligència artificial autònoms que s'encarreguen d'un procés determinat o inclús d'anar desenvolupant de forma viva, segons les necessitats que vagin detectant dins el dia a dia de les empreses, que també té molt a veure amb la composabilitat aquesta que parlàvem abans, de que les empreses ja no es gestionen tant com per departament, sinó que en lloc de veure el departament financer, doncs el que veiem és capacitats que necessita l'empresa o que l'empresa du a terme. Doncs la capacitat de fer un pressupost, la capacitat de presentar les declaracions trimestrals. No? Si féssim una llista a nivell capacitat, no departament, que al final per entendre'ns i per organitzar-nos visualment doncs, podem definir departaments, dins dels departaments les capacitats i dins de les capacitats veure quin d'aquest coneixement és exportable i quin d'aquest coneixement és candidat a que pugui acabar fent un agent o que s'acabi convertint en una automatització o en una skill. Llavors, les persones, el valor de les persones no és que se'n vagi i els agents d'intel·ligència artificial mengin el seu rol no? Dins de la companyia, no, al revés. O sigui, les persones cada vegada són més importants perquè hem de prendre més decisions més constantment. Llegia fa no gaire un paper que deia això, i jo ho he viscut internament. Dic, ostres, si jo li dic a la IA que em desenvolupi una API o em desenvolupi X característica i aquesta característica, abans que jo li tenia que dir a un equip de desenvolupament que em tardava 2 setmanes, doncs, bueno, tenia 2 setmanes fins que jo tenia que tornar a decidir. Però, clar, si ara em tarda 30 minuts, tinc que tornar a decidir en 30 minuts. I si li torno a demanar alguna cosa, potser tinc que tornar a decidir en 30 minuts. I això no és
lineal, sinó que pot ser seqüencial. Jo puc tindre, de fet, al meu dia a dia, jo tinc 7 o 8 instàncies de Cloud obertes, cada una amb el seu projecte i cada una també connectada a una cosa que us ensenyaré ara, amb l'eina interna que ens hem desenvolupat internament, des d'on ens comuniquem els membres de l'equip, on ens demanem tasques, on gestionem l'estratègia trimestral, el pla d'acció trimestral, on veiem les mètriques. Jo directament ja no entro a la plataforma, a l'eina. Tinc la gent que està connectat a aquesta plataforma i té el context sempre del meu negoci. Llavors, aquesta AI Workforce no reemplaça realment a la persona, sinó que li canvia el tipus de feina que haurà de fer. Haurà de decidir molt més i molt més ràpid, per lo que deia, no? Perquè si implementem bé la intel·ligència artificial i aquestes són les capacitats, si la implementació s'escorça, no? El que parlàvem abans, el time to value, cada vegada és més curt, més curt, més curt, doncs l'humà el que haurà de fer és decidir cada vegada més. I el paper aquest parlava d'una erosió cognitiva, no? De dir, ostres, estic decidint, necessito pausa, necessito temps, no? A vegades també menciono a Hartmut Rosa, que parla de la societat de l'aceleramiento, que, ostres, anem a una velocitat que quasi no tinc ni temps per pensar què estic fent, no? I això, al final, també té unes conseqüències, potser m'estic desviant una mica del tema, però, bueno, ja ho dic, unes conseqüències socials, molt importants, on començarem a parlar de l'alineamiento, no? El fet de perdre connexió amb el que estem fent en el dia a dia, perquè és que ja no sé ni què estic fent. Li demano a la IA una cosa i com que potser al principi li demanem una tasca molt petiteta i l'humà sí que sap quina tasca està fent i doncs entenc el que ha fet la IA i puc valorar què m'ha entregat, però si la granularitat o el nivell d'extracció va pujant, arribarà un punt que jo com a humà no sabré ben bé què ha fet la IA i tampoc em dedicaré el temps a veure tota la seva feina. Simplement, en algun punt hauré de confiar. Sí que hi ha el tema del over-reliance en la intel·ligència artificial, que és el fet de confiar massa en la intel·ligència artificial, i aquí també hi ha tendències del que es diu IA responsable i tot això, que òbviament és molt important, però qualsevol persona que ha treballat amb la intel·ligència artificial i que li ha demanat una tasca gran, probablement potser no s'ha ficat a mirar el detall exactament tot el que ha fet, no? I arriba un punt que pots perdre la connexió. Tu li has demanat, fes-me aquesta eina per la meva empresa, i si no li has donat tot ben mastegat al principi, a nivell de que tu tens el control del que li has demanat, de les funcionalitats, i saps exactament, tens aquesta ownership, no? aquesta diguéssim, control sobre la feina que està fent la intel·ligència artificial, a la que les persones cada vegada confiïn més en la intel·ligència artificial i se li doni més autonomia, hi haurà un punt potser que perds la connexió. Dius, ostres, no sé què ha fet realment la IA, sé que li he demanat una automatització o una aplicació que faci això, però m'ha afegit altres característiques, altres funcionalitats que no sé quines són, que simplement sé que estan allí, simplement estan allí perquè la IA les ha desenvolupat, però jo he perdut la connexió amb aquesta realitat de la feina de la IA, no? Llavors, el que fica aquí, la pregunta no és si substituirà les persones, sinó en quines tasques les persones deixaran de ser útils i podran passar a fer unes altres coses, no? Tasques de més valor o d'un nivell de contribució molt més alt. Aquest és el segon punt, de la segona idea clau, i la tercera és la part de la composabilitat de les empreses, no? El que deia al principi. Deixar de pensar en departaments, sinó començar a pensar en com puc enllaunar el coneixement de cada departament, com ho puc organitzar, quina taxonomia o, si vols, ontologia puc aplicar a la meva empresa per tindre-ho tot ben mapejat, identificar allò que gràcies a la intel·ligència artificial puc extreure i enllaunar, repeteixo, enllaunar, productitzar, digitalitzar, no? El que fica aquí baix. Abans digitalitzàvem documents, ara comencem a digitalitzar capacitats. I ho podem fer ara perquè el fet de
la documentació, a mesura que fem desenvolupament, es pot automatitzar i hi ha plataformes, hi ha frameworks que ja t'ho donen tot fet, no? Per tant, jo moltes vegades penso, ostres, avui en dia, si tu has desenvolupat un software o tens un software dins de l'empresa, ja no és excusa no tenir temps per documentar o per preparar documentació o perquè la documentació estigui al dia. Simplement és desconeixement de les possibilitats o de les eines que hi ha dins del mercat, no? Llavors, aquesta composabilitat radica en el que porto dient ja un rato, no? Ara en aquesta presentació, és pensar més a l'empresa com si fossin legos que jo em vaig generant perquè, com que el mercat o l'entorn canvia molt ràpidament, necessito tindre aquesta possibilitat de, bueno, ostres, ara aïllo cada una de les funcionalitats o de les necessitats que té cada un dels departaments i si el dia de demà hi ha una peça que ja no em serveix i que la tinc que actualitzar, que jo pugui simplement canviar aquesta peça, ficar una altra millorada i ja està. Que no s'hagi de trencar res. Si el sistema és rígid, si estic... si hem desenvolupat un software que no està pensat perquè sigui modular, doncs si canvio una funcionalitat potser em trenco, no? Tot el sistema, perquè no està pensat perquè sigui modular. Doncs és aquest canvi de xip, no? El fet de dir, bueno, si jo tinc la meva empresa, com podria compartimentalitzar la meva empresa i com podria crear aquests arxius o aquests elements que fan que el coneixement sigui exportable. I aquí torno a parlar ara mateix del tema de l'ètica que deia abans. No? Dic, aquí s'haurà d'anar molt en compte i són debats molt interessants a dir, ostres, sí que és cert que la intel·ligència serà accessible per tothom, no? Aquestes intel·ligències prestades o intel·ligències prestades serà commodity per tothom, inclús els processos per gestionar segons quins tipus d'empresa també acabaran sent commodity per tothom. Què passa amb el coneixement que es genera dins d'una companyia? No? Al final, doncs, a nivell estratègic, realment on hi haurà el valor serà en la informació que genera aquella pròpia empresa, no? En les dades que et permetran validar si aquests mòduls o aquest coneixement exportable que també pots trobar a internet, no? Per exemple, pots trobar un munt d'habilitats per gestionar Facebook Ads, anuncis a Facebook. Està ple i gratis. Pots trobar agents, pots trobar skills que en un moment ho tens implementat, s'integren amb Meta Ads o s'integren amb l'eina que vulguis fer servir, amb Holded, amb Salesforce o amb la que vulguis. Realment, segurament hi haurà algú que ha compartit el coneixement de com fer servir o com gestionar un procés o una eina. El tema està en com ho adaptem al nostre negoci i la resposta doncs, és el feedback, no? I el feedback és les dades que nosaltres som capaços de generar amb les nostres experiències, amb la interrelació amb els nostres clients, amb la nostra operativa diària per poder anar adaptant tots aquests mòduls i ser cada vegada més eficients, que ens ajudin sobretot a també complir els nostres objectius. Vale? Llavors, la part aquesta d'empresa composable va d'això, de pensar l'empresa com si fossin legos intercanviables i tot el que integrem dins de la companyia pensar en què doncs, ho puguem treure i tornar a ficar no? En aquests formats, ja siguin eines externes com si fossin SaaS, les skills, tot el tema de visibilitat, ja sigui en dashboards o directament incorporar la funcionalitat de renderització de gràfics i de generar business intelligence al moment a través dels agents, tot el tema de les APIs, connectivitat, automatitzacions, tota la part de dades i fer-ne ús i les regles de com gestionar al final el negoci. No? Llavors, aquesta seria la tercera idea clau i ara doncs, m'agradaria compartir-vos com ho estem fent nosaltres i deixar un moment al final per si teniu alguna pregunta o voleu fer alguna precisió o el que sigui. No? Llavors, nosaltres internament, al principi, quan vam començar amb l'empresa, fèiem servir Notion, fèiem servir Go High Level per la part de ventes, fèiem servir una sèrie de softwares que al final el que hem acabat fent és crear el nostre propi sistema operatiu modular. Vam començar amb tota la part, jo gestiono el meu autònom, gestiono un coworking a nivell comptable fiscal, no? Gestiono l'empresa de GSC,
tinc una sèrie de necessitats que les eines que jo estava fent servir en aquell moment em feien anar molt lent, no? I per un emprenedor, doncs, suposo que compartireu, el tema burocràtic administratiu o el tema comptable és l'últim que vols fer, no? I doncs, al final acaba el trimestre, arribes a la final del trimestre i dius, ostres, el gestor et demana una cosa, esto no está bien, o esta factura no té les dades fiscals correctes, no t'ho pots deduir, és un jaleo, no? Llavors, va arribar un punt que vaig dir, bueno, em crearé una eina per mi. Llavors em vaig crear una eina per poder gestionar tota aquesta part, no? Les factures, emeses, dels tíquets, les despeses, no? I el que va ser al principi una capacitat per poder gestionar això de les diferents empreses i simplement al final del trimestre donar-li al gestor, gestor, pum, un portal, un link on tenia tot fet, inclús els models, el 303, tot ja fet que el gestor simplement havia de mirar a dir, ostres, si està tot calculat, està tot perfecte, listo, vaig a fer el borrador i ja està. Inclús també hem estat fent proves de crear agents que creen els borradors directament dins de la plataforma del govern, no? l'EAT o la Seguretat Social. Això acabarà arribant, vull dir, acabarà passant. Llavors, d'aquesta capacitat que necessitàvem, vaig acabar desenvolupant diverses capacitats que al final les hem unit totes en una plataforma, en un sistema operatiu que fem servir dins de l'empresa i que hi ha gent, hi ha companys que si em volen demanar una tasca o si es volen demanar tasques entre ells o si volen donar d'alta un client o si volen buscar el que sigui, ho poden fer a través de l'operativa normal, que seria entrar dins del software i clicar i interactuar amb el front-end, no? amb el que veus, o ho poden fer a través de MCP. MCP és Model Context Protocol, és un protocol que es va crear doncs, per facilitar sobretot la integració dels agents amb les diferents eines. Llavors, nosaltres tot el software que ja fem està pensat en que pugui fer-se servir pels agents. Llavors, jo en el meu dia a dia, quan estic treballant, no entro dins d'aquesta plataforma per interactuar, per fer coses, clicar. No, simplement la tinc com a visibilitat, com una eina d'observabilitat del que està passant al meu negoci. Tinc els meus KPIs, un dels KPIs, per exemple, que nosaltres fem servir molt és la facturació per empleat. No? Llavors, això el que em permet és, en el meu dia a dia, que estic dins de la consola amb els agents i els agents estan connectats a aquesta eina, els agents té el context del meu negoci i si entra una factura ja saben que si entra una factura, què han de fer i on l'han de guardar. Si m'entra una tasca, m'avisen d'aquesta tasca. M'avisen per WhatsApp o directament tinc una notificació que algú t'ha ficat aquesta tasca. Si la pot fer la gent, fes-la i quan acabis actualitza i fica-la com a marcada. Ja interactuo tot a través de la gent. Vale? Llavors, què vinc a dir amb això? Que de no saber res de programació, he pogut crear aquestes eines per mi, les hem pogut desenvolupar internament i el següent pas que comentàvem abans, dic, ostres, aquesta capacitat o aquestes capacitats que hem desenvolupat internament crec que per un nitxo de mercat podria anar molt bé, que són empreses startups doncs, de solo founders, no? que estan ja familiaritzats en temes d'intel·ligència artificial, MCPs i tot això, que volen tindre tot ben gestionat des d'un començament i que potser s'estan preparant per una ronda o el que sigui. Doncs ja tens tot, està tot pensat perquè la due diligence sigui molt fàcil, perquè ho facis tot bé des del principi, hi ha un mentor que et va aconsellant sobre la cadència operativa, quina has de fer. Recordem el concepte abans que deia, no? Un business template, una plantilla de negoci. Doncs uns mínims estàndards a nivell comercial, a nivell operatiu, que ja t'ho dona la pròpia plataforma, que seria el que abans potser podíem dir dels SOPs, no? Procediments operatius estàndards. Ara ja ho tenim tot que viu dins de la companyia i que es va dins de la plataforma, perdó, i que es va adaptant segons anem treballant amb aquesta eina. Avanço una mica més ràpid perquè veig que ja que arribem a la mitja hora. Això és el que us deia, que els agents treballen dins del sistema. Els agents, jo quan deixem la part del desenvolupament autònom, si hi ha decisions que no poden prendre els agents, ens creen aquesta decisió dins de la plataforma i podem veure decisions pendents i podem decidir a través de la plataforma. També els agents ens poden donar tíquets, nosaltres podem ficar tíquets als agents. I alguns casos que estem construint perquè també veieu l'habilitat, o sigui, la velocitat.
un sistema de gestió industrial per gestionar tota una empresa industrial tradicional, doncs ho podem tenir en uns 5 mesos, una plataforma de digitalització per fer compres conjuntes online en 2 mesos, producte funcional, o sigui, desplegat en producció, vull dir, perquè us adoneu de la velocitat a la que podem arribar a anar. No nosaltres, sinó qualsevol empresa, no dic per mi, vull dir, no dic per GSC, sinó per qualsevol empresa de desenvolupament de software 2.0 d'avui en dia que faci servir aquestes eines. Després també vam crear un sistema d'atenció al públic per clíniques i ho hem enllaunat i ara això és una empresa que ha absorbit el Venture Builder que us deia, una plataforma de gestió d'equips de futbol base també uns 5 mesos, el nostre propi sistema operatiu intern que ha sigut 2 mesos, o un mòdul de comptes a pagar, que això és un dels projectes que al principi de l'empresa ens vam demanar, un projecte molt ambiciós que bàsicament consisteix en això d'aquí, que és un problema que tenen totes les empreses, no? El tema de la facturació, sobretot quan tens facturació, tiquet, quan tens un volum molt alt, doncs a vegades la teva empresa o els teus treballadors no passen els tíquets o no fiquen les dades fiscals correctes, llavors no t'ho pots deduir i hi ha un munt de diner que es deixa sobre la taula perquè no s'està fent bé aquest procés. En aquest cas, nosaltres vam ajudar a crear un sistema per un tipus de client on es dedicava a temes d'exportació i importació, on tenia factures de més de 100 pàgines amb albarans que la persona d'administració que s'encarregava de fer aquella part, potser una única factura, sí, potser no, 100%, una factura de més de 100 pàgines s'estava de 3 a 5 dies treballant-la, perquè no només era verificar que els albarans estiguessin dins del sistema, sinó que a vegades el gestor comercial no havia ficat bé la informació dins del sistema i llavors ella no trobava l'albaran i havia de perseguir a la gent. S'estava 3-5 dies fent tot això i ho vam convertir en un procés que dura 15 minuts i que ella només ha de dedicar també uns 15 minuts en revisar que tot estigui bé. Llavors, quan ja és recurrent que un procés fet per intel·ligència artificial i automatitzacions constantment no hi ha errors, llavors sí que podem passar del semiautomàtic a l'automàtic normalment. No? En l'última sessió que vam fer fa ja uns mesos, us vaig ensenyar un cas pràctic fent servir N8N, on podies agafar una factura, la passaves per un model de visió que extreia tota aquesta informació i després aquesta informació la podies ficar on volguessis. No? Està a YouTube, ho podeu veure allí. Aquest projecte anava molt més enllà. Hi havia unes regles de negoci, cada proveïdor, molts proveïdors, lògicament, perquè es dedicaven a temes d'importació i exportació, cada proveïdor amb les seves regles, factures diferents, no, aquest proveïdor té aquesta peculiaritat, aquesta una altra. Llavors, vam estar treballant des del que es repetia més i dels proveïdors més recurrents fins als casos més aïllats que encara a dia d'avui estem refinant quan ens trobem edge cases, no? Que es diuen, o casos aïllats que en un primer moment no es van mapejar perquè ni ells mateixos sabien que es podien donar, doncs ara mateix aquest sistema processa centenars de factures, de tíquets, valida amb regles de negoci, s'integra a crear la factura dins de, en aquest cas, aquest client utilitzava Navision, però bueno, digue-li Navision, digue-li Odoo, digue-li Business Central o l'ERP que sigui, o Sage o l'eina que sigui. Al final, el procés és senzill, és extreure la informació d'aquest document i veure què vols fer amb aquesta informació. No és simplement replicar la factura o crear la factura dins de l'ERP, sinó validar-la, que les dades fiscals estiguin correctes, fer aquest creuament documental, ¿vale? I tindrà una persona que s'encarregui de governar. Aquesta persona al principi estava preocupada, diu, ostres, la IA va quitar-me el treball. Dic, no, si tu rol és superimportant perquè tu has de verificar que la IA estigui bé. És a dir, tu ara, abans estava sola, ara tens tot un sistema que tu seràs l'encarregada de gestionar-lo. ¿Vale? Llavors, això es pot extrapolar a moltíssimes empreses i nosaltres internament el que hem fet és enllaunar-ho. Llavors, és un dels mòduls que oferim a les empreses i que treballem en fer-ho, no? Sobretot aprofitar aquesta intel·ligència artificial que tenim accessible, que cada vegada va millor i cada vegada serà més econòmica, perquè és clau pel tema, sobretot d'aquest aquí, no? El creuament documental. És on es dedica més temps. I és el que ens roba més temps perquè és el que has d'entendre la realitat del negoci. No? I finalment ja acabo amb aquesta última diapositiva.
Si us ha generat ansietat o tot això, jo he tingut moments de tindre ansietat perquè estic dins d'una bombolla, però no de la IA, sinó dins de la IA també hi ha una bombolla, perquè intento estar al dia i moltes vegades amb companys ho parlem, no? I, ostres, és que sembla que vaig tard a tot arreu. Aquesta és la resposta, ¿vale? La resposta és, a mi m'agrada molt eh, Ludwig Wittgenstein, que parla molt té una frase que diu que la limitació no és tècnica, sinó és semàntica, no? Llavors, la reflexió que us invito tots a fer és ja està molt bé tot aquest soroll extern, però realment jo què és el que vull, no? Què és el que vull? Tant pel meu negoci o si vols a nivell individual. Jo en quin joc estic, no? El que us deia abans, les limitacions. És quasi més important limitar, no? El què no vull que el què. No? El què, doncs, dins d'un entorn, doncs, bueno, soc creatiu, no cal que estigui definit, però super important la delimitació d'allò que vull jugar. Quin és el joc? Vull aprendre, vull automatitzar, vull vendre més, vull reduir costos, vull millorar qualitat, vull capturar marge. Definir això és essencial perquè és el que et dona perspectiva, és el que t'ajuda a prendre consciència i dir, ostres, és que per generar valor o per aconseguir aprendre a automatitzar qualsevol d'aquests jocs que estic ficant aquí, potser no em fa falta saber quina és l'última tecnologia o l'última eina que hi ha al mercat. Quan jo soc molt conscient del que vull, com ho estic fent i del que tinc que tindre al radar per veure com podria disruptir el meu procés actual. Ja està. Només és això. Vale? Llavors, ara mateix, si seguiu treballant o demà, si us feu la pregunta quin procés de 15 minuts cada dia ens podria estalviar la intel·ligència artificial i ho podríem convertir en un document, en un coneixement exportable, doncs si el trobeu, ja haureu fet el primer pas que s'ha de fer per iniciar aquest camí, no? Si no l'heu començat. I dit això, doncs, m'he passat 2 minutets, no sé si jo no tinc cap problema en estar un Cap ratet més, problema. Helena. Sí, jo per mi cap problema. Els que vulguin estar una miqueta més, si algú té alguna pregunta o vol fer alguna consulta, pot activar el seu micròfon i pot preguntar. Bueno, Rosa pregunta, ara ho explico, per accedir a la gravació i a la presentació. Eh, bueno, mentrestant, si ningú... Jo sí que tinc preguntes. Perdona. Ah, mira, sí. Sí, yo sí que tengo una pregunta, a lo mejor me estoy perdiendo entre tanto, o sea, porque el horizonte que se abre es como infinito. Y esto que dices tú de delimitar, bueno, a lo mejor me estoy perdiendo yo y poniendo la tirita antes de la herida, ¿eh? Pero yo lo que veo en esta comunicación, digamos, de agentes puestos, por ejemplo, en una empresa, a mí me preocupa el tema, más que seguridad, el tema detectar dónde está el fallo cuando hay un fallo. O sea, un PowerPoint que está mal, perdón, un Excel que tiene unos datos incorrectos es fácilmente detectable. Cuando hay una compartimentación por departamentos, hay errores que son fácilmente detectables, o sea, y te permite poner cortafuegos en una gestión global de empresa. Me cuesta visualizar esto trasladado a esta conexión modular de agentes, flujos, inteligencia, que entiendo que igualmente se tiene que hacer, pero realmente es tan fácil cuando todo está interconectado. Un fallo no tiene un cortafuegos tan evidente. Esto, o sea, ¿nos puedes explicar si esto es así o realmente no tiene por qué? ¿O hay herramientas, digamos, para detectar esos fallos? Sí, de hecho la pregunta que planteas es súper importante porque verdaderamente es la parte del iceberg que no se ve, ¿no? Cuando hablamos de agentes, de automatizar, así es muy bonito, ¿no? O lo ves en vídeos en YouTube o en posts de LinkedIn, he automatizado esto, he creado esto. Vale, pero hay un montón de cosas que también se tienen que hacer y que normalmente no se ven, ¿no? Estamos hablando desde Quality Gates, ¿no? Estas puertas de calidad que hacía referencia. Se tienen que definir, se tienen que trabajar los casos, los edge cases, los casos en el borde, casos atípicos. Hacer todo ese trabajo es lo que más cuesta. Y muchas veces ni el negocio ni en las dinámicas que nosotros generamos somos capaces de anticipar todo lo que el negocio se podría enfrentar a la hora de cuando el proceso ya está ejecutado y hay un agente en el que está funcionando, un proceso funcionando, pues oye, van surgiendo cositas
una vez ya está en producción y se tiene que adaptar y corregir. Entonces, lo que decía antes, y esto también lo dicen los de Anthropic, cuando se trabaja en temas de agentes, en automatizaciones, ya no necesariamente tienen que ser con inteligencia artificial, todas las automatizaciones, ¿no? Pero la parte de agente es muy importante, la parte de delimitar y verificar. Nosotros cuando trabajamos cuando definimos pues, arquitecturas o un pipeline de cómo tendría que ser un proceso, la parte de verificación y validación de la información, tenemos más grueso de trabajo allí que en el funcionamiento de la gente. Cuando, en el caso de las facturas que os decía, ¿no? La inteligencia artificial no es determinista. Puede ser que tenga un margen de error, ¿vale? ¿Cómo vamos a reducir ese margen de error? Vamos a tener que anticipar en qué podría fallar. Ahí es muy importante el testeo. En el testeo pueden salir, pues mira, tiende este 10% de fallo, suelen ser esto y esto, ¿vale? ¿Qué vamos a implementar para mitigar todos estos fallos? En la metodología de desarrollo que tenemos nosotros, que hay una parte que es la triple verificación, donde verificamos desde el nivel conceptual cuando estamos desarrollando conceptos. Por ejemplo, quiero desarrollar una propuesta de valor, ¿vale? Vemos desde diferentes ángulos desde dónde podría fallar. Bueno, esto es teoría a nivel conceptual, quizás no tiene una implicación tan grande para el negocio que está operando en el día a día. Estamos hablando de una parte más estratégica. Si nos vamos a la parte operativa, que es crítico que no pueda haber fallos, aquí es donde aparece el concepto del human in the middle, es decir, el tema de las facturas, las que se crean en borrador, las facturas. O sea, tiene que haber un humano que verifique que esa factura que se ha creado en borrador efectivamente hace el checklist, la valida el humano y se crea como factura definitiva ya dentro del sistema, pero siempre con el humano en medio. Ahora bien, antes de llegar a ese punto, lo que hemos trabajado nosotros es poner quality gates, ¿no? Las puertas de calidad para asegurar que todos aquellos casos que hemos identificado donde la IA falla, que esto está en el testeo que se hace antes de pasar a producción, qué cosas podemos hacer y qué podemos anticipar nosotros para que nos salten las alarmas. Entonces, es lo que es el comentario que has dicho es la madre del cordero, básicamente, porque lo que te da la inteligencia artificial a veces es una falsa sensación de, de que las cosas están funcionando bien, pero de repente por detrás, uy, que esto no está bien, ¿no? Pues poner esas herramientas que te hagan saltar las alarmas cuando algo no ha funcionado es tan importante como definir el proceso que funcionará en el 80% de los casos, pero ¿qué pasa con el otro 20%? ¿Y qué vamos a hacer? ¿No? ¿Qué estrategia de mitigación vamos a seguir para que cuando alguno de esos casos que hemos identificado ocurran, pues lo podamos saber? No sé si te respondo la pregunta con esto. Sí, me ha quedado muy claro. Me ha quedado muy claro. Muchas gracias. Y luego, para añadir, hay herramientas de observabilidad. Por ejemplo, en la parte de agentes puedes utilizar Helicon, que simplemente es insertas un pequeño trozo de código y te permite monitorear la eficiencia de los prompts, si cambias de versiones de prompts. Hay toda una parte de QI, ¿no? O sea, en desarrollo de software está quality assurance, ¿no? Asegurar la calidad. No simplemente es desarrollo una pieza de software, sino que también hay toda la parte de testeos. Hay una matriz, una pirámide de test que van desde los tests unitarios hasta los tests end-to-end y puedes hacer un montón de pruebas de humo, de mil historias que se pueden hacer que están solo relacionadas con quality assurance. Pues si pasa con desarrollo de software, también tiene que pasar con la parte de automatizaciones, inteligencia artificial. Entonces, esa es la gran pieza que en la mayoría de posts que ves en LinkedIn o en YouTube o gente que hace cosas y que nosotros también hemos aprendido durante el camino, pues no aplica. ¿Y por qué no aplica? Porque es que tampoco hay unos estándares o está la tecnología suficientemente madura como para que haya habido esa posibilidad, ¿no? De decir, vale, hay unas buenas prácticas generales, que sí que hay unas directrices generales, pero como todo evoluciona tan rápido y van surgiendo capacidades nuevas todo el rato, pues al final también es un poco, nosotros intentamos aplicar traernos de un lugar que está más maduro, que es la parte del desarrollo de software, que se está haciendo allí para aplicarlo a la parte de inteligencia artificial, ¿no? Que sí que hay ciertas buenas prácticas que obviamente hay que seguir, pero con las nuevas capacidades, con todo lo nuevo que está saliendo, pues también intentar ser precavidos ahí. Clar i Gini, bueno, jo tenia un dubte. Amb això de la seguretat,
Clar, quan es connecten en aquests sistemes més modulars, es connecten dades, processos, agents dia, no? Diferents eines dins d'aquest sistema. Eh, clar, suposo que hem de seguir unes precaucions bàsiques, no? Per garantir la seguretat i el control d'aquesta informació, no? Què hem de tenir en compte per bueno, doncs mantenir això, aquestes dades no, segures i... Sí, bueno, aquí un tema, primer de tot, jo no sóc expert legal en temes d'intel·ligència artificial i nosaltres quan ens entra un projecte, tema fintech, tema salut, tot això, òbviament sabem les certificacions mínimes que hem de tenir, però sempre intentem anar de la mà d'uns advocats que són els que han d'estar al dia amb tots aquests temes, no? Sobretot el tema de protecció de dades, amb el que hi ha ara doncs, amb el tema del AI Act, no? que ja, així com va passar també amb tot el tema de política de cookies, que ara segurament moltes pàgines avui en dia doncs no ho tenen bé, no? I han de passar per un procés d'adaptar-se a les noves lleis, a la reglamentació o el que digui la llei de protecció de dades o el que la regulació europea doncs, ens indica. El mateix passa amb el tema de la intel·ligència artificial. Llavors, des d'aquest punt de vista, jo el que sí que dic és, per un costat, quan has de fer servir aquestes eines, aquests assistents, és més car, però molts tenen la part ja pensada per negoci, on no comparteixes la informació dels teus xats per entrenar els models. No? Per exemple, Claude té el model business que ja et diu, bueno, el model de preus canvia, no? Si tu fas servir Claude normal, pot ser que la informació que tu comparteixes la facin servir per entrenar els models o tinguin accés inclús a comportaments. Quan parlem de compartir informació, no simplement és comparteixo que aquest client factura tal. No. Informació també són patrons. Informació també és agafar moltes converses i extreure conclusions. No? Llavors, no necessàriament hem de tindre accés al detall de la conversa, sinó que la nostra conversa nutreix o ajuda a identificar patrons. Vale? Llavors, és un aspecte, no? Quan es parla de privacitat o de seguretat, no és seguro o no és seguro, o és privado o no és privado, és un espectre. Llavors, sempre hem d'intentar estar en aquell espectre on el nostre sector estaria, si fos un semàfor, en verd. Hi ha coses que si estem en temes de fintech o en temes quan tractem dades de pacients que doncs, si estem en aquells sectors hem d'aplicar una sèrie de certificats, unes ISOs, unes polítiques procedimentals que en altres sectors no faria falta. Doncs és prendre consciència sobretot d'això. Resposta ràpida, fer servir les llicències de business o muntar la infraestructura interna. Nosaltres hem treballat amb un banc molt important que tothom el coneix a través d'un client que vam estar ajudant, que el que vam fer és fer servir l'API, o sigui, els vam donar accés a uns agents que es van personalitzar dins de la seva pròpia infraestructura, és a dir, ells no feien servir directament ChatGPT, feien servir una infraestructura pròpia d'agents. Ara no me'n recordo el framework que vam fer servir, però era open source. Bueno, sí, OpenWebUI, ho podeu buscar, és un repositori que és, el look and feel és molt similar a ChatGPT i et permet crear pipelines, agents, és molt similar. Què passa? Que el pots alimentar de models de llenguatge que tens corrents a les teves màquines, dins de la teva pròpia infraestructura, o pots connectar amb API, per API amb el ChatGPT, no, amb el model GPT de Tor o amb Cloud, a través de proveïdors que t'asseguren que compleixen a nivell de seguretat, privacitat i tot això, uns límits. Jo sempre dic el mateix, i ara potser me'n vaig de terci una mica, però
quan algú diu no, Bitcoin és super seguro, i perdoneu que faci aquest canvi tan dràstic, home, jo personalment, i Gini Moré, no tinc la capacitat tècnica de verificar que Bitcoin sigui super segur. Confio en qui m'ha dit alguna cosa, que Bitcoin en qui m'està dient que Bitcoin és super segur, confio en el seu criteri. Doncs el mateix passa amb aquest tema de les IAs. Si no està super regulat, si és un entorn que no és madur encara, doncs aquí us invito a tothom a tenir pensament crític, no? Dir, ostres, m'estan dient que no fan servir les meves dades, la meva informació. Bueno, doncs m'ho crec o no m'ho crec? Quins riscos estic disposat a tolerar? No? Doncs és una mica cap allí que jo diria que faria aquest plantejament, no? Responent a la teva pregunta, Helena. Vale. Vale, Gini, doncs, bueno, si ningú té cap dubte més, tanquem aquí la sessió. Gràcies, Gini, per compartir amb nosaltres doncs, aquesta visió, no?, de com la IA i l'automatització ens pot ajudar a les empreses a construir aquests sistemes més flexibles i útils i personalitzats. I bueno, del tema que ens preguntaven també de la jornada, bueno, hem creat, comentar-vos, una comunitat de la Cambra de Tarragona, vale? On compartirem aquí la gravació i la documentació de la jornada. Intentarem també compartir altres recursos d'informació d'interès de properes activitats vinculades a la digitalització i a l'oficina Acelera Pime, i en els propers dies us enviarem l'enllaç perquè us pugueu afegir i accedir a aquests continguts. I la idea és que aquest espai sigui també doncs, un punt de trobada per compartir dubtes, experiències i coneixements, i puguem doncs, entre tots construir una comunitat doncs, útil, que sigui participativa, que podeu participar tots i cadascú doncs, aportar això, dubtes, coneixements i aportar valor, no?, doncs, al teixit empresarial d'aquí del territori. I Gini, si vols comentar algun tema de la comunitat o... Bueno, Sí, jo estaré participant i invito a tots els ponents anteriors també que han participat a les sessions, o bueno, qui vulgui, realment està oberta a tots els públics. La idea, com deia l'Helena, és generar doncs aquest brou, no?, de empreses que tinguin inquietuds, dubtes, correcte, entre tots generar valor, no? Intel·ligència col·lectiva, que es diu. correcte. Vale, doncs això és tot per avui. Moltes gràcies, Higini, per la teva A vosaltres. participació i a tots per acompanyar-nos en aquesta jornada d'avui. I fins la pròxima. Moltes gràcies. Que vagi bé. Gràcies. Vagi Adéu. bé. Adéu, adéu.